ha desencadenat una crida social a la solidaritat sense precedents en la nostra història. Durant la crisi social i sanitària hem vist com sorgia una ciutadania compromesa, disposada a implicar-se en les emergències i les problemàtiques humanes que ha generat la pandèmia. Volem reivindicar la tasca de les persones voluntàries que han estat en primera línia afrontant ports, assumint riscs i prenent totes les precaucions al seu abans per complir amb el seu compromís. Reconeixen la tasca dels que han realitzat esforços per adaptar el voluntariat a la nova realitat imposada per Covid-19, ja que han aportat idees i energies per arribar a totes les zones d'ombra que han desencadenat la pandèmia. Durant aquesta crisi, més de 2 milions de persones a tot l'Estat que no formaven part de la xarxa de voluntariat han decidit activar-se per pal·liar el dolor i la fragilitat aliena. Per una breu etapa o en un moment puntual han deixat enrere la inacció per unir-se a la tasca solidària. Tot aquest potencial humà no es pot perdre. No pot quedar en mera reacció emotiva davant d'un succés que ha commocionat tot el món. Des de la plataforma del voluntariat tornem a destacar el valor de l'acció voluntària, no com una aproximació a l'assistencial, sinó com un motor de canvi, de transformació cap a una societat més compromesa amb els drets humans, que vibra i s'activa amb el dolor dels altres, amb la injustícia que sobrevé als col·lectius més vulnerables. El voluntariat és compromís a llarg termini, identificació. El voluntariat és empatia. Cal que des de les administracions, les empreses o l'educació es doni suport i promogui l'acció voluntària de manera permanent. És moment d'explorar noves vies de col·laboració entre els diferents agents socials per enfortir aquest compromís. Cal inculcar una cultura de la solidaritat en la ciutadania, des de la infància fins a la vellesa, perquè no hi ha altra aposta més segura que el foment del voluntariat. En aquest 5 de desembre, des de les entitats que formen la xarxa de voluntariat, ens comprometem a actuar per potenciar l'iniciativa solidària per les persones que s'han acostat a les nostres organitzacions. També volem acollir a les que cerquen causes per oferir el més valuós que posseeixen, temps i voluntat, sumant-les al voluntariat de les entitats que transformen el món en la solidaritat i un somriure. Perquè, no ho oblidis, un somriure és voluntari. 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 Somriure és voluntari.